El passat mes de març es va celebrar en Terres Tarragonines la desena edició del Transaventur. Aquesta prova ja ha complert el seu desè aniversari, consolidant-se d'aquesta manera dins el calendari nacional de raids d'aventura. L'edició d'enguany es presentava molt competitiva. L'organització va decidir que el raid canviés la zona que any rere any havia estat habitual i va variar el recorregut. Un total de 17 equips inscrits estaven a punt a la graella de sortida. Entre els equips cal destacar l'Spain Servidrum, format per David Teixidor, Xavier Prim, Dani Bulló i la gran sorpresa d'última hora, Agustí Roc. Després d'haver aconseguit el títol de campió del món de curses de muntanya, Roc es presentava per primer cop en una prova d'aquest tipus. Alguns dels components de l'Spain Servidrum estan competint en el Campionat del Món d'Esports d'Aventura. Per a ells es tractava d'una aposta a punt abans de començar el Campionat del Món i, evidentment, van anar a totes per aconseguir la victòria, tot i que els altres equips ja formen part de la història d'aquest raid. Anem fent. No equivocar-se. I tindre sempre regularitat. Nosaltres la clau és la regularitat. És el que tracta. No som experts en res, però dominar-se tot. És important, penso, amb els raids. I bueno, anar fent i bon ambient a l'equip i no fallar. Quan són tan llargs les curses aquestes, l'important penso que és no equivocar-se. A les 7 del matí de dissabte es va donar la sortida d'una llarga i dura etapa, la Namasté. Els participants es concentraven al passeig de l'Hospitalet de l'Infant. Una primera secció de patins en línia obria la cursa. No és una modalitat que tothom se li doni bé, i més d'un equip es va veure amb seriosos problemes per mantenir-se dret sobre els patins. Aquesta secció recorria un circuit marcat per l'organització que tots els components de l'equip havien de completar. L'ordre de la sortida es donava partint de la classificació que s'havia obtingut el dia anterior. Aquí podem veure Xavier Prim posant a punt el seu rellotge abans de començar l'etapa. Agustí Roc s'ho mira amb una cara de sorpresa. Serà el primer cop que es posarà a prova en una carrera d'aquest tipus, on la resistència i el treball en equip és indispensable per aconseguir la victòria final. L'experiència del David Teixidor i el Dani Bulló faran la feina més fàcil a l'Agustí. Ell tan sols haurà de seguir i marcar un bon ritme. Últims preparatius abans de sortir i llestos. Aquesta secció ja va marcar petites diferències en els cronòmetres. L'equip Spain Servidrum va poder recuperar una mica de temps respecte als equips capdavanters després de l'etapa del divendres. Entre ells, l'equip Sport Gym i el PC Telecos, format, entre d'altres, per Jordi Coral. Uns equips que lluitarien fins al final per la victòria. Molt bé, bueno, hi havia algú que no sabíem patinar perfectament bé, però hem anat força bé i crec que hem avançat diversos equips. Això era el més positiu, recuperar una mica de temps respecte als primers. Després de la primera secció, els equips van fer una secció de BTT. Tot seguit, una d'orientació a peu, fins a arribar al coll de la Portella, on els esperava una via ferrata que l'organització havia preparat per l'edició d'enguany. Aquí ja es van marcar les primeres diferències entre alguns equips. L'equip Salomon Spain ja liderava l'etapa i era el primer en passar per les balises. L'organització marca un recorregut amb una sèrie de balises obligatòries i algunes opcionals. Els equips que més en marquen, més punts obtenen en la classificació final. Aquí podem veure l'equip Salomon Spain crestejant després d'haver fet la via ferrata. El ritme que portava en aquells moments trencava tots els horaris previstos per l'organització, tot i que cada equip imposa el seu ritme. Tot i no tractar-se d'un tipus de prova on els temps no varien gaire, l'espectacle visual que ofereix als participants fa que sigui una prova molt agraïda. Hola. Com ha anat el rappel? Molt bé. Molt xula la via ferrata. Que era la primera vegada que rappelaves? Sí, i tant, s'ha notat. Una mica. Bueno, mica en mica anava aprenent. Molt bé, una vista fantàstica des d'aquí dalt. En aquesta edició destacava la presència d'un equip holandès. Els holandesos del Robic venien a passar-s'ho bé. Hola. I sobretot a poder acabar el raid.
Aquí els podem veure pujant per la via ferrata. Un a un, pas a pas, cada component de l'equip es marca el seu propi ritme, sempre seguint les indicacions del més expert. I és que no s'hi val a badar. Un pas en fals o no està ben assegurat es pot convertir en un mal son. Ok. Ens trobem a la primera balisa obligatòria de la jornada. L'equip Salomon ja fa una estona que hi ha passat i ara és l'equip PC Telecos qui arriba amb aquest al ritme, intentant reduir el temps que els separa. En el moment de marcar la balisa, sols es perd el temps en què un dels components del grup segella el full de ruta. A partir d'aquest moment, no es perd ni un segon. L'equip PC Telecos s'havia proposat fer totes les balises opcionals. Per la seva part, l'Sport Gym passa tan sols a 2 minuts del PC Telecos i a 12 minuts del Salomon. ¿Cómo va? Bien, bien. Bajada mejor que subida. Salomon, a 12 minutos acaban de pasar. Sí, nos llegó la asistencia un poco tarde. Salomon Spain, después PC Telecos a 12 minutos y después Sport Gym a 2 minutos de PC Telecos. L'equip de la Pineda Platja porta un bon ritme i no vol perdre pistonada respecte a les posicions capdavanteres. Com va això? Sí? Està una mica més tapat. En aquest punt, els equips decidien si volien marcar les balises optatives o continuar endavant. Els de Pineda decideixen continuar sense balisar les optatives. Darrere d'ells, l'equip tàctic Action Sports els segueix les passes. Què tal, com va això? Bé. Bé? Oh. Com era la pujada? La pujada és dura, la baixada millor. Vuit. I el primer. Per sort que anem amb un parell de jabalís. Se van a l'hora del rastre dels primers. Vale? Els jabalís van olorant i aquí passa a l'Sport Gym i... Es caga tot jabalís. Està la balissa algú. L'equip del patronat Vandellós B també porta un bon ritme, però té ben clar quin és el seu objectiu, arribar primers a casa, a Vandellós. Això sí, sense balisar cap optativa. I tornar. Sí, fa bastant bèstia. Hi ha un altre més accessible? Pues de la bicicleta. Té més de la bici. Té més de la bici, que anirem millor. I passem de tot, tio. I si quedem... Els últims, els últims. Mengeu una mica, mengeu. De Carlos. Vols anar? Almenys arribarem al Vandellós, sí, arribarem primers i perdrem un quilo, tio. Espereu que he de pixar, tio. Deixa, Pere, pixar. Sí, al damunt me pixaré. Va, està. Eh? Va. Alguns ja fa més d'una hora que han passat i d'altres que encara estan crestejant, però mai sense perdre el bon humor i les ganes de participar. La bona orientació és indispensable en tot moment i en qualsevol secció de la jornada. Cal saber escollir el camí correcte. Qualsevol errada pot arribar a ser irrecuperable. Si baixem aquí aquesta dada, després hauríem de recular cap aquí darrere. I si anem a Castelló, després... Hauríem de fer així cap aquí dalt, no, hauríem de fer... Això és el que parlàvem. Podeu fer una tentativa o no? Sí, que les hem de fer, tio. Una cosa hem de fer. Vinga.
Cal destacar la important tasca de l'organització. Un total de 60 persones fan que aquest raid sigui possible i tot estigui controlat en qualsevol moment. Vale, no, no hace falta que vaya. Si ja deu jo a l'Alfred, a Natàlia i al Despre, i al Joan Miquel. A continuació, els equips es trobarien una secció de BTT que els portaria fins a Vandellós. L'equip Salomon continuava líder de l'etapa i a un ritme molt alt. Els temps que estaven fent feien anar de bòlit a l'organització per tenir els controls i les balises a punt abans que hi arribessin. Els altres equips intentaven mantenir un bon ritme, tot i la duresa d'aquesta secció. Aquí podem veure l'equip Esport Gym intentant mantenir el mateix ritme, tot i que de vegades això no és possible. Vinga, Miquel. En aquests moments ens trobàvem a l'equador de l'etapa. El Salomon, el PC Telecos i l'Esport Gym encapçalaven les primeres posicions. I quan tot semblava anar bé per a l'equip Salomon, va arribar-los al primer contratemps d'aquest raid. Una errada en l'orientació va fer que s'equivoquessin a l'hora d'escollir la direcció correcta. Anem ara a buscar aquesta i després retornem a buscar-la. Sí. O tallem així i la fem de baixada. Ui, no, això de tallar, però on? On estàs? Doncs ara estem aquí, estem a la cruïlla aquesta. Sí, això que és pujada o baixada? Això és pujada, està aquí dalt. Ja... Què dius, de pujar fins aquí dalt? No, o pujar fins aquí, o pujar fins aquí dalt i fa això és carretera, això és asfaltat. Sí, però pujar fins aquí dalt... Anem endarrere, vamos. Sí, per endarrere és molt més ràpid, eh? Vamos, vamos. Després de fer les comprovacions necessàries, es van adonar de l'error. Per tant, calia fer marxa enrere. Tot seguit, els equips es trobarien amb un ràpel. El primer equip en passar-hi va ser el patronat Vandellós B, tal com ells mateixos havien previst tenint en compte que no havien fet cap balisa optativa. El ràpel és una especialitat molt tècnica i de seguida es pot veure qui ja n'ha fet més d'un i qui no té tanta experiència. Ràpel. Després del contratemps de l'equip Salomon, l'equip Esport Gym es posa les piles i no vol perdre el temps. Darrere seu, ja tornen a tenir l'equip de l'Agustí Roc, que ha pujat el ritme i està recuperant el temps perdut. La resta d'equips van baixant com poden al ràpel. L'equip Pineda Platja també es troba en bona forma i manté un molt bon ritme. Libre Lila! La pujada fins aquí dalt és bastant dura.
però bueno, ara ja està acabat. A l'equip Esport Gym se li pot veure una tècnica més depurada en aquesta modalitat. Els membres de l'equip saben que segueixen tenint opcions per la victòria, tot i els seus problemes fins al moment. Ole, tècnicament d'ara aquí. Doncs pues mira, anem fent. Hem comès un error i l'estem pagant. Sí? Què us ha passat? Un error de lògica. No hem agafat sabatilles i arnès. I com que no hem agafat sabatilles i arnès, l'assistència no havia arribat. I llavors hem tingut que perdre 10 de minuts. Ha sigut un error nostre. L'equip de David Teixidor ja es troba repelant. Saben que han tingut una errada i volen recuperar el temps perdut. Després d'aquestes seccions, els equips van arribar amb BTT fins al castell de Sant Jordi. En aquest punt, dos dels components de l'equip havien de fer una secció de caiac de mar, mentre els altres dos recorrien la mateixa secció, però corrent. En el cas de l'equip Salomon Spain, els dos primers remers van ser David Teixidor i Dani Bulló, mentre que Agustí Roc i Xavi Prim van fer la carrera a peu. Tot i encapçalar la cursa, en cap moment van deixar de córrer. L'equip del Patronat Vandellós arriba al castell i, de moment, estan satisfets. Han acomplert els seus objectius. Ultimen els detalls abans d'agafar els rems i agafen energies per la resta de l'etapa. On tenim que anar nosaltres ara? Vam a callar, cara. Dos, corre i... Anem. Què voleu fer? Carlos, tu corres? Per dins tu corres. Jo corre ara, que no corre després. Millor, perquè si pares ara... Després, no pots canviar, no? Sí. Una cosa. Digue-li. Per la banda de la central es pot passar, caminant? No, en principi... Tens que donar la volta a tota la central. Escolta, que s'anava a dir, els dos que corrin ara, baixen una barqueta. I els dos que naveguen, baixen l'altra barqueta. Llavors, una vegada sigueu baix, és que el que no pot intervenir és l'assistència. Mentrestant, altres s'ho miren de reull esperant el seu equip. Aquesta és l'assistència de l'equip PC Telecos. Fixin-s'hi bé, amb aquesta taula tan ben parada, a qualsevol corredor se li faria la boca aigua. Arriba l'equip del PC Telecos, recupera forces i ens explica com ha anat la jornada. L'equip de Jordi Coral sap que ho té difícil, però en cap moment tira la tovallola.
lluitaran fins al final, passi el que passi. Saben que en qualsevol moment poden tenir una altra oportunitat. I si això passés, cal aprofitar-ho. Malament sortiria de la cama, eh? Fet totes les balisses. Molt bé. Molt bé. D'objectives n'heu fet unes quantes? Totes, no. Totes. Totes també? Molt bé. Com va el dia, Jordi? Com ho porteu? Bé? Bé, molt bé. Sí? Ha anat molt bé. Heu fet totes les optatives? Les hem fet totes. Sí? Sí? Eh? Ens ha anat prou bé. Sí, estem contents, no sabíem si fer la d'aquesta de dues hores. I al final l'hem fet i molt bé. A ver, Chato, que solo es un cap... Tiran perquè no caigui, però si ho vols fer una miqueta... Ja està. Ara que... L'equip tàctic Action Sports porta un bon ritme. L'assistència els hi prepara tot el material i continua la lluita. Fora casco, no hi va, ja. Carme. Qui més vol camel? Qui vol camel? Carme, Carme. Jo, que no vaig bé. El botiquín. El botiquín. De què? Coco? Xocolata? Xocolata, xocolata. Dos de xocolata? Sí. Te les fico a la xarxa o dintre? Sí, tot el mapa. Te les col·loco aquí, eh? Tu, Nacho? Per altra banda, l'equip Esport Gym està bastant tocat. Un dels seus components, el Jesús, està bastant carregat de les cames, però tampoc vol abandonar. El kayak tienes que llevar el kayak y el salto, nada más, supongo. A veure, tenim el Jesús, que està una miqueta bastant tocat. I ens hem alentit molt per això. Bueno, no podem fer res més. Tenim que... tot just, portar-lo el millor que podem. Ah, mira, em tinc que trencar el pantaló i tot. Amb les tisores... terrible. Ha sigut a la Via Ferrat, això? No. Ha sigut amb bicicleta, s'han rotat les cames. Aquests dies he tingut molt de feina, no he pogut entrenar massa i... No n'hi ha de tot. Ha sigut molt dur. Ells mateixos ho diuen, ha estat molt dur. Ara tan sols resta l'últim esforç i acabar la jornada el millor possible. En aquesta secció de caiac la mar està tranquil·la, l'ambient és fred i tots comencen a estar bastant cansats. Vinga, Ivan, apreta. Vinga, fam-hi, eh? El 12, Sport Gym. 12, Sport Gym. La falsa. Tu necessites... L'equip Salomon ja ha arribat a la platja del Torn. Allà, una prova de tir amb arc els portarà de nou a un últim tram de caiac, a mar obert, i de carrera a peu fins a l'arribada. En aquests moments van primers. Veiem arribar Agustí Roc. Tal com ell diu, prefereix córrer.
abans que remar. Vols repetir o vas corrent? Vaig a Està clar que vas corrent, no? Vaig corrent, tio. Us heu les atletes, eh? Corre, tio. Tranqui, no, no. Aneu tirant cap, cap allà a tirar. Cobra, cobra. Aquí tirar a l'aigua. 13, 2, 2 i 1. Hòstia, Dani! Escolta'm, punto a la vermella i la groga. El 13, no. Barbelus, tio, barbelus. No, vale, tiro. Ara sol resta un últim tram. Xavi Prim i Agustí Roc surten corrent cap al Club Nàutic de l'Hospitalet de l'Infant. Mentrestant, el David i el Dani ho fan remant. Saben que la victòria de l'etapa està assegurada. Vale? Vinga, fiera! Va, sorte! Adéu! L'equip Salomon acaba l'etapa primer en la classificació. Però bé, molt contents. He fet, pogut fotre totes les fites i arribant bastant endavant i trobant-nos bé físicament, que és important. I bé, a veure. Tot seguit, ho fa l'equip PC Telecos. Toma la pala, toma la pala. Agafa't la pala, agafa't la pala, ja veuràs. Agafa't fort. Passa el tollà. Aquí podem veure els components de l'equip tàctic que han fet una bona jornada. Traieu-vos el arnès i el cobre. I ara els hi toca el torn als de l'Esport Gym, que, tot i els problemes que han tingut, acaben tercers a la classificació de la jornada. I així acaba una etapa molt dura. La classificació quedava de la següent manera. En primer lloc l'equip Salomon Spain amb 181 punts, en segona posició el PC Telecos amb 199, seguit de l'Esport Gym amb 261. El segueixen els equips Peugeot Joaquim Oliva Sarap, el Tàctic Action Sports i en sisena posició l'equip de la Pineda Platja. És diumenge i ens trobem a la platja del Miracle. El sol tot just comença a sortir darrere el fortí de la Reina. L'organització prepara els últims detalls abans de donar la sortida a l'etapa definitiva del Transaventure. La jornada comença de nou amb una secció de patins en línia. L'equip Salomon Spain és el primer en sortir com a primer classificat. En aquesta secció, David Teixidor pateix aquesta caiguda, que posteriorment el manté tocat durant tota la jornada. Tot i així, continua com si res hagués passat. No hi ha temps per perdre. La cursa segueix amb una secció paral·lela de caiac de mar i de carrera a peu. El David i el Dani comencen a córrer direcció Altafulla. Darrere seu, l'equip PC Telecos tampoc perd ni un segon. Com podem veure, aquesta secció de patins ha deixat tocat a més d'un. Tireu els peus. Tens que poner el cubre i el chaleco, Carlos. Ja, estic mirant dos pies.
Al fons podem veure la sortida de l'equip Salomon i a pocs segons ho fa el PC Telecos. Les diferències són realment mínimes. A continuació ho fa l'Esport Gym. El Toni i el Jesús faran la secció remant. No perden pistonada i tampoc donen la victòria per perduda. Saben que qualsevol equip pot punxar i això els manté a l'aguait. L'equip Pajó Joaquim Oliva continua en quarta posició i segueix lluitant per la tercera. Tornem al capdavant de la cursa. David Teixidor i Dani Bulló fan la carrera a peu que els portarà fins a un control canvi. Allà, qui remava passa a córrer i viceversa. El ritme que porten és molt bo. El David, tot i la caiguda en la secció de patins en línia, porta un ritme que de vegades ni el seu company Dani pot seguir. Aquí els veiem marcant en una de les balises. El dia acompanya. La mar està tranquil·la i el sol segueix els corredors en tot moment. El Dani s'enganxa al David per poder seguir el ritme que imposa. Volen treure temps als principals perseguidors i marcar les primeres diferències de la jornada. Aquí podem veure la caiguda que ha sofert el David. Ell ja n'ha arribat al control canvi abans que els seus companys. Ara només cal esperar-los. En aquests moments ho fan l'Agustí i el Xavier. Ara estiguin ben atents. Ningú es pot arribar a imaginar el que succeirà a continuació. El Dani observa les balises i s'adona que s'ha oblidat de marcar-ne una. Me deixa la de la Savi. Cares de circumstàncies i, per tant, marxa enrere. L'Agustí i el Xavier surten disparats per marcar la balisa que han oblidat els seus companys. Mentrestant, es creuen amb els seus immediats perseguidors, l'equip PC Telecos. El Xavier Coral no entén res. L'equip Salomon Espen va en direcció equivocada. Evidentment, no sap el que ha passat. Si tu estàs seguint per allà. Ja, el que és el que dic, el que està per allà.
El Xavier segueix dubtant i demana el mapa per comprovar-ho de nou. Esta playa y la otra. Venga, venga. Finalment està convençut de la direcció que han de seguir. Els seus contrincants han tingut algun problema i han d'aprofitar aquesta circumstància. Jordi, pots fer això? Què he traigut la seva bonica? No, les altres t'he dit, María José. No m'ha dit ningú. Joder, les que tenia apostes, hòstia. És igual, dame les altres, va. Carlos, què t'està molt bé? Sí, agafa la mina. Molt bons no l'heu portat, eh? Vale, vinga, penyem. Venga, va, venga, venga, ánimo, venga. L'equip tàctic segueix marcant un bon ritme i lluitant per les places de podi. L'assistent de l'equip Salomon està nerviós. Sap que tot se'n pot anar a Norris per l'errada que han tingut. Tot i així, sap que l'equip està en condicions per recuperar el temps perdut. Xavi Prim segella la balissa oblidada. De tots dos dependrà que el temps perdut sigui el menor possible. Mentrestant, el Dani i el David no s'expliquen com els hi ha pogut passar això. Alhora, el PC Teleco sap que és el moment de recuperar temps i posar-se al capdavant. No entenc res, però l'únic que sé és que hi veig és que ells no estan aquí. Abans, just abans, te veig el com eres. Tallaràs aquí. No m'enxufant a la boca, això. Mira, tallaràs aquí. Pujaràs una avinguda molt gran, un pont per damunt de la via i fa un tomb. A tot recte món fins la... Està millor vacía, millor llena. Aigua o està fred? Aigua, aigua. Totes dues. Bueno, va, posa'm un... Ja deixes tot fer. Sí, està. Posa dintre. Just al fons de la placeta, a l'esquerra, carrer estret, que fa una L. Però, sorpresa, al cap d'uns instants ja apareixen l'Agustí Roc i el Xavier Prim, al control canvi. Han anat a tot gas i han perdut molt poc temps. En aquests moments, els tres equips es troben al mateix control canvi. L'etapa no pot ser més emocionant. Totes tres formacions sortiran a la vegada en una secció de BTT que pot ser definitiva de cara a la classificació general. Com es presenta aquesta secció? Aquesta és la nostra. Perquè ser d'aquí... Per almenys mantindre'ls la distància a la darrera i si podem treure'ls temps per entrar a Tarragona davant, millor que millor. Però bé, gràcies a Déu, la primera secció de patins els hem pogut unificar els 15 minuts, que no ens esperàvem. Els equips surten a tota velocitat, intentant mantenir-se a roda en tot moment. La següent secció de BTT porta els participants fins a l'Ermita de la Salut, passant prèviament pels castells d'Altafulla, de Ferran i de Tamarit, i per l'Ermita de Loreto, havent de superar una sèrie de balises. L'equip PC Telecos passa per una de les balises. Darrere seu, l'equip Salomon ja els està trepitjant els talons. No podrà nadie. Bueno, pues penalizarán, ¿no?
la va dir també, eh? A veure. Els homes del Tàctic Action Sport segueixen lluitant per les places de podi, tot i que ja veuen que els hi serà bastant difícil aconseguir-ne una. La lluita al capdavant segueix trepidant. Els dos equips amb possibilitats de victòria segueixen junts en la secció de BTT. Ningú no vol patir cap contratemps i saben que la victòria és encara al seu abast. Mentrestant, a l'ermita de Loreto, l'organització ha preparat una prova pels assistents dels equips. Aquests han de fer una etapa a peu que els porta fins a l'arribada fixada a Tarragona. Aquí veiem balisar els assistents de l'equip Sport Gym. Para bajar mejor, para por organización. Al cap d'una estona, ho fan els equips Salomon Spain i PC Telecos. Després de la secció de BTT, els participants corren una secció a peu que els porta ja fins a Tarragona. Aquí, al balcó del Mediterrani, espera els components dels equips amb el seu clàssic rappel des del mirador. Els primers en arribar al balcó són els components de l'Sport Gym. Tot i haver guanyat temps en l'etapa de diumenge, saben que és impossible aconseguir la victòria final a causa dels cronòmetres realitzats en l'etapa anterior. Sota el balcó, també els espera una prova de tir amb arc individual. Tot seguit arriba l'equip Salomon. Sí, bueno, sabíem que coneixíem nosaltres millor que ells el recorregut i ens han deixat, tampoc no calia forçar per res en absolut, tot el contrari. Molt de dolor i amb moltes ganes d'acabar. Com ho veieu, la classificació? Mira, els pèls o què? Com ho veus? No, ahir realment van haver equips que van fer una tàctica molt millor que la nostra, anant a buscar algunes balisses, les quals eren opcionals en bicicleta, quan nosaltres el que vam fer va ser una jornada de pateig molt més llarga i, per tant, molt més desgast. Però bé, també com en principi hem dit, hem vingut a fer un entrenament de qualitat i així ho hem fet, tot solament per les milles i el recorregut traçat i ja estem força contents. L'equip del David ha pogut treure diferències en la secció peu respecte als seus immediats perseguidors, el PC Telecos, que tot just ara arriba al balcó amb el segon lloc final quasi assegurat. L'etapa ha estat molt emocionant fins a l'últim moment. Tots els equips han competit fins al límit per aconseguir la victòria final. L'equip Salomon fa els últims metres. Són els últims passos fins a la plaça de l'Ajuntament de Tarragona. Tranqui, tranqui. Baixa, baixa. Darrere seu, com a tota la jornada, l'equip PC Telecos també completa el recorregut. Mentrestant creua la línia de meta els vencedors de la jornada, l'equip de l'Sport Gym. Malgrat tot, saben que serà difícil aconseguir una de les dues primeres places de podi. Bé, llàstima d'ahir, avui havíem fet l'etapa. Mira, de tres ens han portat dos. Ja està bé. Avui anem molt junts tots. Hem de recuperar dos equips, els dos del davant, i suposo que haurem tret molt de temps, a diferència dels altres. Al cap d'una estona arriben els assistents. L'Sport Gym assegura la tercera plaça. A continuació ho fa l'equip Salomon Spain, que s'adjudica la victòria final. Està molt bé, agraït en si per equips que comencin ara, té una mica de tot. La gent que vulgui optar a balisses opcionals pues, se'ls fa més dur, i la gent que no vulgui optar pues, és un ratllet una mica més light. Està molt bé, bastant ben organitzat i, bueno, si fa no fa, tots els raids acaben sent durs. Tot seguit arriba l'equip Tàctic Action Sports, adjudicant-se finalment la cinquena plaça, per sota del Peugeot Joaquim Oliva Serà, que obté la quarta plaça final. Està bé això. Està molt bé això, vinga. Olé!
L'equip de la Pineda Platja es situa finalment al sisè lloc, content de la prova realitzada, tot i la seva duresa. Ui, molt dur. Si m'ho preguntes, et dic que molt dur. Molt bé, a més, al començament, ara que ho comentàvem, que jo havia de fer assistència i va tenir un problema amb un company que havia de córrer i tinc que córrer jo. Però bé, estic content per haver-ho acabat i els meus companys, molt bé. Estan bé, això d'arribar tot el... amb els tots sis. Sí, ho t'he parlat, tu. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, s'ha acabat, amb moltes ganes d'acabar i ja mai més, em sembla bé. Fins l'any que ve. Així va acabar l'edició del Transaventur del 2003, un raid molt complet i d'una duresa molt alta. Cal felicitar l'organització per la important feina feta i animar-los a seguir endavant amb aquesta iniciativa, així com a tots els participants, per l'alta esportivitat i companyonia que van demostrar durant tota la cursa. Per molts anys i fins l'any vinent!